família, dels nens i nenes. L'activitat que avui us proposo és fer un joc i necessitarem tubs de paper de vàter, paper pinotxo, paper de seda, cola, unes estisores i uns pals xinos d'aquests de menjar. Començarem. El primer que farem serà forrar el nostre tub de paper de vàter. Posarem aquí sobre del nostre paper, que ens sobri una part, un dit per dalt, un dit per sota, i retallarem fins al final del nostre paper. Ara retallarem la part que ens sobra, agafarem, l'embolicarem i la part que ens sobra també la retallarem. Així ens queda d'aquesta manera. Ara el que farem serà embolicar el nostre tub. Llavors li posarem cola en la punta, posarem punta del nostre rull, donarem la volta i enganxarem la part de final del paper perquè se'ns quedi ben enganxat. Allà tenim el rull embolicat i ara el que farem serà posar aquestes parts a dins. Li posarem cola a la part de dins i el baixarem fins que ens quedi enganxat. El mateix farem amb l'altre costat. I el tindrem. I ja tenim el nostre rull enganxat. Ara el que hem de fer és posar-li una base. Jo tinc un tall de cartolina ja retallat. Hi posarem cola i l'enganxarem. Posarem cola per aquí. I el deixarem una part oberta i l'altra trencada. D'acord? Ara, amb el paper que ens ha quedat, apartarem la cola, ja no la necessitarem, amb el paper que ens ha quedat farem unes tires, perquè el que farem serà unes boles del paper, que les necessitarem per fer el nostre joc. Veieu? Agafo tot l'aire de paper, embolico i faig boles. Així és amb tots els papers que tenim. Veieu? I això ho farem amb tots els colors que vulguem i que necessitem. Jo en aquest cas aquí en tinc uns quants ja fets. El que farem serà, per començar a fer el nostre joc, és que buidarem, cadascú té el seu color a dins, les seves boles, els seus colors a dins, les buidarem, les posarem al centre, aquí, aquestes m'han quedat aquí enganxades, perfecte, aquí queda aquest, i ja tenim aquí, perfecte. Que no ens quedi cap enganxadeta, ja està, tot aquí baix. Vale, doncs ara el que podríem fer, ja en podeu fer moltes variacions, els podeu posar tots junts, en fila, un al costat de l'altre, com vulgueu. Llavors el que farem serà, amb els pals d'aquests de menjar, d'aquests els xinos, d'acord? Farem la nostra pinça, hem d'agafar els pals, els hem d'agafar així, i el joc consisteix, que ho podeu fer per parelles, individual, per grups, com vulgueu, i la dificultat que vulgueu, la qüestió és agafar el nostre paper i posar-lo amb el color que correspongui. Podem posar-ho al final de tot del passadís i córrer, agafar el paper, córrer i posar-ho. O podem fer a la taula, o podem fer de dos en dos, o podem fer sols i mirar el temps que tardem cada vegada a poder-lo fer, a veure si tardem menys o tardem més a poder agafar les nostres boles i posar-les a dins. Espero que us hagi agradat i que ho pugueu fer a casa. Vinga, fins a una altra família i molta, molta salut!